Bon dia a tothom. Benvinguts a una nova edició del programa Do You Know Music? Som la Idaira Carrello Losilla, jo, la Nerea Mora Romero i la Sara Sancho La Torre. Les tres són estudiants de primer d'ESO de l'Institut Escola Piera. Comencem per la Sara. De quin artista t'has preparat la biografia? Moltes gràcies, Nerea. Doncs us parlaré de Harry Edward Styles, o més conegut com Harry Styles. Va néixer a Cumbernauld, en Regne Unit, on va viure amb la seva mare i la seva germana després que els seus pares es divorciessin. És un compositor i cantant britànic de 29 anys que va debutar al grup que es deia One Direction i era l'integrant més famós de tot el grup. Amb 3 àlbums publicats, la seva cançó més famosa és Sign of the Times, amb més de 1.000 milions de visualitzacions a YouTube. El seu àlbum més popular és Flying Light, que va sortir el 13 de desembre del 2019. Ha guanyat més de 10 premis en tota la seva carrera musical. Aquest any començarà una gira que es diu Lo Frontus 2023. Passarà per Barcelona el 12 de juliol i per Madrid el 14 de juliol. Doncs una tema l'agenda, 12 de juliol a Barcelona i el 14 a Madrid. Gràcies, Sara. I tu, Idaira, de quin cantant ens parlaràs? Moltes gràcies, Nerea. Jo us vull explicar algunes coses de l'Aitana Ocaña Morales, tant de la carrera artística com de la seva vida personal. Aitana és una cantant que fa música de molts gèneres: pop, punk, electropop, latino, pop-rock, balada i reggaeton. Té 23 anys, toca el piano, la guitarra i canta. La cançó més famosa d'Aitana és la de Vas a Poder, amb més de 120 milions de reproduccions a YouTube. Ha guanyat 2 premis, el Premi MTV Europa i el Premi Onda. Va néixer a Barcelona el 27 de juny de 1999. Mesura 1,60 m, pesa 55 kg. Els seus pares es diuen Cosme Ocaña i Belén Morales. Ha fet una pel·lícula que es diu La Última, estrenada el 2 de desembre de 2022. Amb només 23 anys i ja ha guanyat 2 premis. Déu-n'hi-do. Doncs fins aquí el nostre programa Do You Know Music. Moltes gràcies per haver-nos escoltat. Esperem que us hagi agradat. Adéu. Que me acostumbré a estar arrepentida. Sigo esperando a que llegue el día en el que decidas volverme a ver. Porque nunca admití estar enamorada. Siempre lo supe y no dije nada. Quise gritarlo y no dije nada. Dirá la gente que yo estoy loca. Si yo estoy loca es porque andas en mi cabeza. Aunque sé que te perdí, yo iré a buscarte. Y sé que no podré dormir hasta encontrarte. Le prometí a mi corazón volverte a ver.